De creuar aquesta porta dins del Palau de la Generalitat, el que farà també és saludar el fins ara president Artur Mas. És la primera vegada que Carles Puigdemont entra en aquest Palau de la Generalitat com a president investit i prendrà possessió oficialment del càrrec. Benvingut al Palau de la Generalitat. La formació d'honor dels Mossos d'Esquadra a les seves ordres. Si vol passar revista... Endavant. I ara sí, passa a revista la formació dels Mossos d'Esquadra, aquesta formació de gala. Avui hi ha un ampli desplegament aquí a la plaça de Sant Jaume, on hi ha moltíssima gent a fora, ja començant a acostar-se per seguir aquesta presa de possessió. President, la Guàrdia d'Honor a les seves ordres. Moltes gràcies. Atenció. Descanseu armes. Acompanya la seva esposa. I seguirà, com dèiem, fins a saludar el fins ara president Artur Mas, on es reunirà dins del despatx del president. Faran aquest traspàs de carteres, aquest relleu en el despatx. Es reuniran durant uns minuts per acabar de concretar i després, quan siguin les 7 en punt de la tarda, aleshores sí, hi haurà aquest acte de presa de possessió com a president de la Generalitat, el número 130. Serà un acte solemne al noble Saló Sant Jordi d'aquest Palau de la Generalitat. Un acte que començarà amb una breu intervenció d'Artur Mas, fins ara president. Després, la presidenta Carme Forcadell farà una lectura del decret de nomenament i també de la fórmula de promesa del càrrec. I després serà quan podrem escoltar per primer cop Carles Puigdemont fent un primer discurs de cloenda. És en aquest acte quan hi haurà aquest relleu també simbòlic amb l'entrega del medalló de president de la Generalitat. Passarà d'Artur Mas, el president número 129, cap al nou president de la Generalitat. I després del primer discurs de cloenda, veiem ara com si rep el president Artur Mas, l'esposa d'Artur Mas, Helena Rakòsnik. I tot seguit, com dèiem, entraran dins del despatx del president de la Generalitat. Un acte que acabarà finalment amb el cant dels segadors. Imatges primeres d'aquesta tarda vespre en què en veurem moltes de solemnes i d'un gran contingut emotiu per les persones que el protagonitzen, contingut emotiu també per molta gent que esperava el pacte que ha propiciat la cerimònia d'avui, però també un contingut solemne. Estem parlant del que serà el 130 president de la Generalitat de Catalunya i, per tant, la primera autoritat del país. Com els dèiem, ho farem des d'aquí, des de plaça Sant Jaume, i m'acompanya davant del Palau de la Generalitat el nostre cronista parlamentari, analista polític, Jordi Pons. Bona tarda. Bona tarda, Toni. A què hem d'estar pendents de la cerimònia d'avui aquí a la Generalitat? És una cerimònia del màxim nivell institucional, del màxim nivell protocolari, i per tant és un dia d'estar molt atents als símbols. Els símbols aquí fora a la plaça, que ja els veiem, no és un dia qualsevol, els símbols també a l'interior del Palau, al Saló més noble, al Saló Sant Jordi del Palau de la Generalitat. Veurem si hi ha diferències entre les anteriors preses de possessió i la d'avui. Haurem d'estar molt atents també a les últimes paraules d'Artur Mas com a president de la Generalitat i també a les primeres de Carles Puigdemont. I haurem d'estar també atents a com ell enfronta aquesta presidència amb reptes importants en l'àmbit econòmic i en l'àmbit nacional. Estem veient imatges de més convidats que entren. Tenim diferents tipus de convidats, és a dir, estem parlant de polítics en actiu, expolítics, exdiputats, exconsellers, però també representants de la societat civil. El president en funcions, Artur Mas, ha rebut el president electe, ha estat fa uns minuts a la Galeria Gòtica. Aquí veiem les imatges. També ho han fet la primera dama, l'esposa del president, Helena Rakòsnik, ha fet la que la succeirà en aquest càrrec no oficial a Catalunya, però de caràcter simbòlic.
aquí s'han saludat i després d'aquestes imatges han anat al despatx del president, on lògicament no s'ha fet el traspàs solemne, però segur que sí un traspàs de tipus pràctic, segur, oi, Jordi? Sí, ha estat un traspàs aquest que no estava programat com altres vegades i que en les anteriors reeleccions, per tant, no hi havia traspàs entre presidents. Aquí se'ns explicava que el president Mas, amb 5 anys de presidència, doncs s'ha anat acumulant molts objectes personals, molta documentació i que realment aquestes últimes hores han estat intenses a dins del Palau de la Generalitat. Sí, hores intenses a dins i fora encara estem veient l'arribada de diferents representants de partits polítics. Veiem, per exemple, a les imatges, Raül Romeva de Junts pel Sí, també el president del grup parlamentari de Junts pel Sí, Jordi Turull, el segueix Toni Comín, que ja s'ha confirmat que serà el proper conseller de Salut. Estem veient com van arribant a la plaça Sant Jaume i els crits de la gent que es va congregant són sobretot d'independència. Veiem també amb l'arribada de la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, com s'intensifiquen els crits d'independència. Sentim-ho. Carme Forcadell s'acosta al públic, saluda a molta gent. Ho estem veient, aquestes són imatges en directe. Carme Forcadell saludant la gent que avui d'una manera especial i com deia, tenint en compte el vent i les temperatures que han baixat en les últimes hores, alguns ja fa força estona que estan aquí aplegats. Aquí a la fila de persones que fan cua per entrar al Palau de la Generalitat s'hi trobarà l'expresident Maragall, que veuen en aquestes imatges i que no ha volgut perdre's aquest acte d'avui. Pasqual Maragall no participa en molts actes públics en els darrers temps, però sí que avui coincidirà amb José Montilla, que també assistirà com a expresident de la Generalitat en aquest acte, al qual hi ha nombrosos convidats de l'àmbit polític, però també de l'àmbit social i de l'àmbit més personal o familiar de persones que han tingut contactes en els últims temps amb el qui serà nou president. Sí, veiem, per exemple, Joan Rigol, del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, Lluís Rebell, de Catalunya Sí que es pot, hem vist Eliseu Climent, l'activista cultural del País Valencià, i ara veiem imatges ja de dins del Saló Sant Jordi, i allà, mentre s'està preparant, està arribant la gent, podem connectar-hi amb el nostre company Òscar Armengol per veure quin és l'ambient, no aquí fora, com els estàvem explicant, sinó ja a dins del Saló de Sant Jordi. Òscar. Hola, què tal? Bona tarda. Doncs ja ho veieu, aquí al meu darrere és la porta d'entrada al Saló Sant Jordi des de la Galeria Gòtica, i per aquesta porta estan entrant ja totes les autoritats que s'estan congregant ja a l'interior del Saló Sant Jordi per seguir en directe aquesta presa de possessió de Carles Puigdemont com a nou president, 130è president de la Generalitat de Catalunya. Són 400 en total els convidats, entre autoritats, familiars, amics, que assistiran a aquesta presa de possessió. Bona part estaran aquí al Saló Sant Jordi, les principals autoritats, els familiars més directes, però és tanta la gent que ha volgut assistir a aquest acte que s'han hagut d'habilitar dues sales més, la sala Torres Garcia i l'auditori, des d'on podran seguir la resta de convidats aquesta presa de possessió de Carles Puigdemont a través d'unes pantalles. Tot això, un acte que pot durar aproximadament una hora, començarà a les 7 de la tarda. 5 minuts abans és previst que el president Mas i el president electe Puigdemont, que continuen reunits al seu despatx, passin per l'Arxiu de Comptes, aquí a la Galeria Gòtica, que és la sala on Carme Forcadell, la presidenta del Parlament, i també el secretari de Presidència, Jordi Baiget, els estaran esperant, se saludaran, i aleshores sí que ja, creuant aquesta Galeria Gòtica, entraran al Saló Sant Jordi, que estarà ja ple d'autoritats. Mica en mica van entrant aquestes autoritats, com veuen, al Saló Sant Jordi, i aleshores ja començarà pròpiament l'acte en si. Un acte que començarà amb unes paraules primer del president Mas, després, tot seguit, la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, donarà lectura al decret de nomenament de Carles Puigdemont i a la fórmula de promesa del càrrec, i tot seguit ja Carles Puigdemont deixarà de ser president electe perquè prometrà ja el càrrec com a 130è president de la Generalitat, pendents també de la fórmula que utilitzi en aquesta promesa. Recordem que en aquestes últimes hores, aquest matí, el ministre de Justícia, Rafael Català, deia allò de que hauria de respectar o ha de respectar la Constitució en el seu jurament. Tot seguit serà ja el president Mas, expresident ja de la Generalitat, qui li imposarà la medalla de president a Carles Puigdemont,
i tancarà l'acte un discurs de Carles Puigdemont, tot i que després ja d'aquest discurs serà la Societat Coral Joventut Tianenca qui interpretarà l'himne nacional de Catalunya. Després sortiran ja les autoritats i els convidats al pati dels Tarongers, on els presidents podran conversar amb tothom i rebre les felicitacions, sobretot Carles Puigdemont, per part de convidats, amics i autoritats, i aleshores sí ja previsiblement el president Carles Puigdemont acompanyarà el ja expresident Artur Mas per l'Escala Noble fins a baix, fins a la plaça de Sant Jaume, on abandonarà ja el Palau de la Generalitat Artur Mas. Gràcies, Òscar. Efectivament, aquestes són les imatges de dintre. Qui acaba d'entrar al Palau de la Generalitat és el representant de l'Estat, el ministre de l'Interior, Jordi Fernández Díaz. Quan ha arribat a la plaça Sant Jaume s'han intensificat els crits d'independència i també les xiulades. Aquest ha estat un so molt evident a la plaça Sant Jaume. De fet, ha sigut segurament el que més. Abans, prèviament, potser ha estat Carme Forcadell la que ha rebut els crits d'independència, però entenem que en un sentit totalment contrari. Veiem en aquests moments el ministre de l'Interior, que passa per davant dels Mossos d'Esquadra, i tornem a veure els preparatius dins el Saló Sant Jordi. Jordi Pons, què és el que esperem que comenci? És a dir, exactament com començarà la cerimònia? Quin és el primer punt del que està previst? Doncs aquí en la taula de les autoritats és on des del s'hi traslladaran el president entrant, el president sortint, la presidenta del Parlament i el secretari del Govern. Ell serà qui anirà donant la paraula als diferents persones que intervindran. Primer el president Mas dirà unes paraules i després serà quan la presidenta del Parlament llegirà el decret. Mentre estem parlant, sentim com és rebuda Llanos de Luna, la delegada del Govern Central a Catalunya. Llanos de Luna ha entrat sola, pràcticament a l'espera de les xiulades, semblava, amb molta serenitat, i no ha volgut que l'acompanyés ningú, a diferència de la majoria dels que han entrat abans, el mateix ministre de l'Interior, oi? Ella ja va estar en l'anterior presa de possessió d'Artur Mas, el 2012, llavors qui va venir en representació del govern espanyol va ser Cristóbal Montoro. Hi va haver també algunes xiulades cap al ministre i cap a ella llavors, i també en aquell moment el ministre va aplaudir el discurs d'Artur Mas, una correcció institucional. La delegada aquell dia no ho va fer. Hi ha hagut la tensió creixent en els últims mesos, molt notablement incrementada amb el govern espanyol. Hi havia l'interrogant de si enviarien algú o no avui en aquest acte. Normalment sempre havia estat un ministre responsable de les administracions públiques, en aquest cas li tocaria a Cristóbal Montoro, però qui finalment és avui aquí és Jorge Fernández Díaz com a ministre català del govern espanyol. Aquesta retransmissió està donant moltes imatges interessants. Hem vist ara 3 diferents conselleres, exconselleres, Anna Simó, Meritxell Borràs i Neus Munté parlant. I ara aquesta és les imatges de Boi Ruiz, també un altre dels consellers que estan entrant, i just al darrere Ada Colau, l'alcaldessa de Barcelona, que ve acompanyada de 2 dels seus regidors. Algunes de les imatges, com dèiem, que també ja han vist els espectadors, són les que hi ha just al costat, la de la gent que s'ha desplaçat aquí. Hem vist una gran bandera espanyola que continua, diguem-ne que per alçada està per sobre de les estelades que més s'estan veient, i sobretot una cosa preparada, i és aquest cartell que diu Amer, terra de presidents, i és que el nou president, Carles Puigdemont, és nascut a Amer, i per tant m'imagino que són gent d'Amer els que han fet aquestes pancartes. I en tot cas anem arran de terra, del carrer, aquí a la plaça Sant Jaume, i tenim la nostra companya Anna Poch, que ens seguirà durant tot aquest vespre com s'està vivint al carrer, com està vivint la gent que s'ha desplaçat fins aquí. Anna, què és el que et diu la gent? Doncs sí, són gent d'Amer, del poble de Carles Puigdemont, on hi tenen la família una pastisseria, al carrer de Sant Miquel, és el que ens explicaven. Han vingut fins aquí i el subtítol que posen és Terra de Presidents, perquè Carles Puigdemont serà el quart president procedent d'aquesta població, d'aquest municipi de la comarca de la Selva. En concret, explica la història que 3 presidents més van sortir del monestir d'Amer. Altra gent ha vingut de diversos punts de Catalunya i també d'Escó, per exemple, ens explicaven des de Reus, els més llunyans que hem pogut parlar, però també altres són d'aquí de Barcelona mateix, que han pogut veure en primera línia aquesta entrada del president Carles Puigdemont i de la resta de convidats. Aquí a peu de plaça hi ha persones,
hi ha moltíssims mitjans de comunicació i les poques persones o les persones que hi ha sí que són que van, doncs això, com se'n dèieu, no? O cantant Països Catalans o cridant, escridassant o aplaudint en funció de qui entrava. Per exemple, una escridassada quan ha entrat, com heu vist, el ministre de l'Interior en funcions, Jorge Fernández Díaz, o, en canvi, aplaudiments sonors, tant quan ha entrat la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, com també l'expresident Pasqual Maragall. Anaven, doncs, aplaudint en funció de qui entrava. Els aplaudiments depenen de qui és el que entra en aquell moment. El que hi ha, evidentment, és una gran majoria de gent a la plaça Sant Jaume amb voluntat de veure la gent de l'entorn del president. Hem vist aquests cartells de mer i ara veiem a dins algunes de les imatges interessants també, i és que aquestes trobades protocolàries donen, per exemple, aquí estem veient a Jorge Fernández Díaz, fins fa un moment estava parlant amb alguns polítics catalans, ara veiem amb representants de l'exèrcit. Són diferents imatges. Al darrere veiem Ramon Espadaler, per exemple, que va ser candidat a les eleccions del 27 de setembre per Unió Democràtica, exconseller també en diversos governs d'Artur Mas. Algunes de les imatges de fora on hi ha la gent que ha volgut acompanyar contrasten amb la grandiloqüència, per dir-ho d'alguna manera, o la solemnitat d'aquest Saló Sant Jordi, que precisament per la seva solemnitat és l'escollit per ser avui l'escenari d'aquesta imposició de medalla al nou president, el número 130 de la Generalitat de Catalunya. Malgrat que estava previst que fos a les 7 que comencés aquesta cerimònia, aquí veiem, perdó perquè les imatges ens porten d'un lloc a l'altre, aquí veiem el que també va ser conseller del primer govern Pujol, Recoder, conseller de Territori. De fet, el millor que podríem fer, Jordi, si et sembla, és passar a Òscar Armengol des de dintre perquè ens vagi comentant aquestes imatges de la gent que ja es va col·locant en el lloc on seran quan comenci aquesta cerimònia oficial. Òscar. Sí, doncs aquí, com veieu, a la porta mateix del Saló Sant Jordi, el que serà, d'aquí a poques hores, vicepresident econòmic del govern Puigdemont, Oriol Junqueras al costat, el que va ser conseller de Territori i Sostenibilitat en el govern Mas, Lluís Recoder, a darrere el número 2 de Convergència Democràtica, Josep Rull, l'alcalde també de la Seu d'Urgell, Albert Batalla. Veiem a l'interior del Saló Sant Jordi ja consellers sortints, com per exemple Santi Vila. Aquí veiem el ministre Jorge Fernández Díaz, ministre de l'Interior en funcions, que ha entrat fa uns instants aquí i que ostentarà la representació del govern espanyol en aquesta presa de possessió de Carles Puigdemont. Com veuen aquí, Andreu Mascolell, i una de les notícies és la presència de Pasqual Maragall. No estava confirmada fins a última hora la presència de Pasqual Maragall. Sabíem que José Montilla, expresident de la Generalitat, hi assistiria, però Pasqual Maragall, com saben, últimament no assisteix a gaires actes a motiu de la seva malaltia, però finalment ha pogut assistir a aquesta presa de possessió de Carles Puigdemont i el veiem conversant ara breument amb el ministre Jorge Fernández Díaz, d'un Saló Sant Jordi ja ple de persones, però encara n'hi caben unes quantes més perquè estan entrant ja diverses autoritats, tot i que algunes ja i alguns dels convidats veiem que ja els desvien cap a altres sales, com dèiem, aquesta sala Torres Garcia o l'auditori, d'on podran seguir també aquesta presa de possessió. Absències, doncs absències. Veuen aquí de fons Carlos Carrizosa de Ciutadans, absència de la líder, de la presidenta del grup parlamentari Inés Arrimadas, i també previsiblement de Xavier García Albiol. Ens deien que és Enric Millo qui ostentarà la representació del Partit Popular. Aquí veuen una imatge de dos dels membres de la mesa, en aquest cas fent-se una fotografia, Lluís Coromines i Anna Simó, de la mesa del Parlament, que estaran també a primera fila en aquesta presa de possessió. Com veuen, a la taula pròpiament d'aquest Saló Sant Jordi, al fons de la imatge, hi haurà Jordi Baget, el secretari de Presidència, Artur Mas, el president sortint, Puigdemont, el president electe, i Carme Forcadell com a presidenta del Parlament. Aquí veuen Joan Rigol, expresident del Parlament, parlant amb Raül Romeva. Ell també estarà assegut al costat de Núria de Gispert a primera fila, juntament amb altres, amb els membres de la mesa actuals. També a primera fila hi haurà, per exemple, la delegada del govern espanyol a Catalunya, María de los Llanos de Luna, també la
alcaldessa de Barcelona Ada Colau, també veien abans en alguna imatge com a representant de l'exèrcit l'inspector general de l'exèrcit Ricardo Álvarez Espejo, la presidenta de la Diputació de Barcelona Mercè Conesa, i diguem-ne que a banda i banda d'aquesta taula presidencial hi haurà a la banda dreta el govern sortint, el govern en funcions, i a l'altra banda els grups parlamentaris, els presidents i portaveus d'aquests grups parlamentaris, també les esposes dels presidents, és a dir, Helena Rakòsnik com a esposa d'Artur Mas i Marcela Topor com a esposa de Carles Puigdemont, i els pares de Carles Puigdemont també estaran en una posició central, diguem-ne, a l'esquerra també d'aquesta taula presidencial, Xavier Puigdemont i Núria Casamajor, que estaran asseguts en aquesta posició, i també hi haurà, lògicament, com a convidats els 7 germans Puigdemont que assistiran a la presa de possessió del seu germà com a nou president de la Generalitat. Veuen Enric Millo, que ostenta la representació del grup parlamentari del Partit Popular Català, parlant amb Jorge Fernández Díaz aquí en aquest Saló Sant Jordi, que bull d'activitat ara mateix. Com veuen, anirà amb retard això, perquè sobretot no perquè els presidents no estiguin aquí, que fa més d'una hora, com saben, que estan reunits al despatx d'Artur Mas encara. Ara mateix és Ada Colau qui està a punt d'entrar aquí al Saló Sant Jordi. Insistim que el retard no és per això, sinó perquè el gran nombre de convidats encara estan entrant en aquest mateix Saló Sant Jordi. Per tant, no començarà aquesta presa de possessió solemne de Carles Puigdemont fins que estigui tothom assegut al seu lloc. Això pot tardar encara uns minuts. És notícia aquí la presència d'Ada Colau, com veuen, perquè des d'alguns cercles va haver-hi alguna crítica perquè diumenge no va assistir al Parlament de Catalunya a la investidura de Carles Puigdemont, però avui, lògicament, la màxima representant de la ciutat, del cap i casal, no es perd aquesta presa de possessió de Carles Puigdemont a l'altra banda de la plaça Sant Jaume. Van entrant els convidats en aquest Saló Sant Jordi. Veuen Carlos Carrizosa de Ciutadans, altres membres de la mesa, en aquest cas Joan Josep Nuet veiem de darrere. Aquí veiem l'expresident José Montilla comentant la jugada amb el líder del PSC, president del grup parlamentari del PSC, Miquel Iceta. I en definitiva continuen entrant, encara pel que veiem queden convidats que van entrant en aquest Saló Sant Jordi, però insisteixo, a molts els dirigeixen ja cap a altres sales, perquè el Saló Sant Jordi, pel que veiem, ja està pràcticament ple i poca gent més hi pot cabre en aquest Saló Sant Jordi, ple d'autoritats, convidats, amics, familiars de Carles Puigdemont, que no es volen perdre aquest moment. I pel que veiem, continuen encara tancats al seu despatx els dos presidents, els Mossos d'Esquadra en vestit de gala fan guàrdia a la porta, igual que també n'hi ha un parell aquí a la porta del Saló Sant Jordi custodiant l'entrada a aquest Saló Sant Jordi. Ara és el conseller en funcions, Germà Gordó, qui està a punt d'entrar al Parlament, al Saló Sant Jordi, i a l'interior del Saló Sant Jordi veiem aquesta imatge curiosa, que és una conversa entre Oriol Junqueras i el ministre Jorge Fernández Díaz, i Marta Rovira rient. Per tant, entenem que deuen fer broma, no deuen parlar de qüestions gaire transcendentals, o en tot cas s'ho prenen de bon humor, perquè Marta Rovira no para de riure i el mateix Oriol Junqueras també, i Jorge Fernández Díaz també esbossa un somriure comentant la jugada aquí en ple Saló Sant Jordi. Una imatge que diguem-ne que ve a donar una imatge de normalitat i de distensió en uns moments en què, no ens enganyem, les relacions entre el govern espanyol i el govern català, sigui el de Mas o sigui el de Puigdemont, no passen per la millor situació possible, però en qualsevol cas, esportivament sembla que s'ho prenen bé i que comenten la jugada amb força bon humor, tant Oriol Junqueras com el ministre Jorge Fernández Díaz. Haurem de mirar d'esbrinar després, un cop acabi aquesta presa de possessió, de què parlaven tanta estona, perquè pel que veiem continuen conversant en presència d'altres diputats del PP, com per exemple Enric Millo. Veiem en aquesta banda se saluden Oriol Junqueras i Marta Rovira amb el ministre de l'Interior en funcions, Jorge Fernández Díaz. Al fons de les imatges veiem la exvicepresidenta de la Generalitat comentant també amb Boi Ruiz, amb el conseller, la jugada. Tot això en un Saló Sant Jordi on, com veuen, ja comencen a seure's els convidats. Aquí és on s'asseu la mesa del Parlament, ja ho veuen, Lluís Coromines en primera fila,
i en definitiva, pel que veiem aquí, això ha d'estar a punt de començar perquè ja no entren més convidats aquí al Saló Sant Jordi. Per tant, en qüestió de minuts preveiem que facin la seva sortida ja els presidents des del seu despatx i comenci ja aquest acte de presa de possessió de Carles Puigdemont. Gràcies, Òscar. Tornarem de seguida cap a tu per la retransmissió de l'acte. Molt bé, fins ara. Fins ara. Nosaltres estem aquí fora, a la plaça Sant Jaume. Hem vist de moment entrar pràcticament tots els convidats. De fet, els Mossos d'Esquadra ja han tancat les portes, almenys s'han retirat de l'entrada d'honor. És important veure ara que ja està a punt de començar la cerimònia, efectivament contrastar potser amb altres dels moments importants i solemnes aquí a la plaça Sant Jaume, que no hi ha molta gent, és a dir, hi ha tot just mitja plaça plena. La mitja plana, s'ha de dir, també la mitja plaça és molt entusiasta. Fins a aquest moment han estat cridant a les entrades dels convidats. També és important en aquesta hora destacar tant les arribades, la gent que ha vingut, com també les absències, Jordi. Sí, hem de dir que els partits que no hi han destacat els seus màxims líders, seria el cas del PP, de Ciutadans o de la CUP, sí que hi han enviat altres càrrecs del partit. Per tant, no hi ha, diguéssim, una absència total de representació d'aquestes formacions que han tingut algunes discrepàncies a l'hora de tenir relacions amb qui ara encapçalarà aquest govern, però fan aquest gest de no enviar-hi els seus números 1 com fan la resta de partits. I en el cas del ministre de l'Interior, que és l'enviat del govern espanyol, doncs era ben simbòlica aquesta imatge amb Oriol Junqueras, que si acaba sent, com tot apunta, el vicepresident i responsable d'Economia del govern, s'haurà d'entendre ben aviat amb el ministre Montoro o amb qui el succeeixi, perquè també el govern espanyol actualment està en funcions, per un dels temes fonamentals, que és l'aixeta de la liquiditat que necessita el govern de la Generalitat. Per tant, Oriol Junqueras, ben segur que en aquesta conversa que seguim veient que continua amb Jorge Fernández Díaz, amb el govern del PP o amb el govern que acabi havent-hi, tindrà una tasca important en la negociació econòmica, però, lògicament, la negociació política. Aquests canals de comunicació que en aquests moments han quedat tan perjudicats hauran de veure si es recuperen. Estan a punt de començar l'acte, ja ho estan anunciant per megafonia, i aquí es talla aquesta conversa que, com dèiem, segur que és una de les més interessants que té lloc en aquests previs abans de començar la cerimònia entre Oriol Junqueras i Jorge Fernández Díaz. Aquestes imatges ens permeten veure això, algunes converses que en altres moments ens semblarien insòlites. Hem vist, per exemple, com Toni Comín s'abraçava Jaume Sens. Podria ser una imatge de dos diferents tipus d'esquerres que es presenten en candidatures diferents però que intenten tractar d'alguna confluència. Veiem aquí la primera fila d'autoritats: Jorge Fernández Díaz, Llanos de Luna, l'alcaldessa de Colau, autoritats militars, són els que estan a la primera fila. Han avisat que tothom segui, per tant, això vol dir que estem a punt de començar aquesta cerimònia. Una cerimònia, com dèiem, de gran càrrega simbòlica, però també de contingut polític que es desvetllarà en els propers minuts. Tant serà en el discurs del president entrant, de Carles Puigdemont, però també és molt probable que siguin remarcables les paraules del president sortint i el govern sortint, les imatges del qual estem veient ara mateix. D'aquests que veiem hi ha Jordi Jané i Santi Vila, que continuaran, però Boi Ruiz, Irene Rigau, Andreu Mas Colell, una de les persones, un dels pesos pesants des del principi de la presidència d'Artur Mas, i també una de les persones més destacades del nou executiu, Neus Munté, i Meritxell Borràs. Pocs mesos de consellera, però que té assegurada la repetició a l'executiu, encara que sigui potser amb unes atribucions diferents. Veiem aquí també altres dels convidats. Lluís Coromines ha estat una de les persones clau en les negociacions, representants de Junts pel Sí, però per diferenciar-ho clarament, Esquerra Republicana, Pere Aragonès, veiem Anna Simó, entre les autoritats, aquí també hi ha Lluís Llach, Muriel Casals, la veiem al darrere, hem vist també altres autoritats, entre altres el president de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, i ara surten els presidents del despatx amb les seves esposes. Veiem això, les seves esposes, doncs, Helena Rakosnik i Marcela Topor surten primer, i per tant es dirigeixen ja al Saló 200. És evident que aquest és un preludi, que tot està a punt de començar, Jordi. Sí, el Palau és a punt. Aquí veiem els Mossos de Gala que custodien l'entrada al despatx del president. El guió previst de l'acte és que surtin tots dos i es traslladin ja cap al Saló de l'Arxiu de Comptes, que és on hi ha reunides la resta d'autoritats.
i entraran ja directament cap al Saló Sant Jordi, on ja els esperen, amb presència, com veiem, d'expresidents Montilla i Maragall en un lloc destacat i també en representació del govern espanyol, que hem de dir que té un simbolisme que ja en l'anterior presa de possessió la representació del govern espanyol tenia un lloc destacat en la presidència d'aquest Saló Sant Jordi i que ja des de l'anterior presa de possessió es va canviar la litúrgia d'aquest guió. Veiem el fons negre, aquí abans hi havia també un retrat del rei Joan Carles, l'anterior presa de possessió es va canviar ja el format d'aquest Saló Sant Jordi, s'hi va posar aquesta tela negra que cobreix el fons i es va deixar ja definitivament amb aquest format actual que té en aquest moment i que ja ha anat presidint els actes. I aquí veiem, darrere de les dues esposes, els pares del nou president. Aquesta és segurament una de les imatges més emotives. Veiem Diana Garrigosa, dona de Pasqual Maragall, just al costat dels dos expresidents. Avui han entrat dos expresidents a aquest palau i en sortiran tres. Aquesta és una de les històries d'aquest vespre. I veiem la que serà la nova primera dama, com dèiem, la dona de Carles Puigdemont, Marcela Topor. Cal destacar també, i abans que comencin aquests minuts previs, per exemple, una de les absències, estàvem dient abans, doncs una de les absències clares avui és Jordi Pujol. És l'expresident viu que falta i que en canvi va tenir un protagonisme prou important a les dues últimes preses de possessió d'Artur Mas. En aquest sentit, hem vist que les últimes imatges no hi ha només d'autoritats. Aquí veiem, sí, ara ja surten els dos presidents i és el moment de passar la connexió a l'interior del Palau. Òscar. Sí, doncs ja surten directament del despatx del president. Hi ha hagut canvis en el guió previst perquè a causa d'aquest retard, perquè s'ha desbordat el Saló Sant Jordi per la gran quantitat de convidats que hi han assistit, ja no passen per l'arxiu de comptes, com havien dit anteriorment Carles Puigdemont i Artur Mas, que estan caminant relaxadament per aquesta galeria gòtica. Allà havien de recollir a Carme Forcadell, presidenta del Parlament, i el secretari Jordi Baiget, el secretari del govern. Doncs ells ja han anat directament al despatx del president i estan caminant per aquesta galeria gòtica amb actitud relaxada. Veiem i saludant amb un somriure el president Mas i el president Puigdemont, seguits pels Mossos d'Esquadra en vestit de gala, que saluden lògicament l'entrada dels presidents i de la presidenta i de Jordi Baiget aquí al Saló Sant Jordi. Se'ls veu relaxats a tots dos, amb pas relaxat, cara seriosa del ministre Jorge Fernández Díaz quan han passat pel costat. No s'han saludat amb els presidents, tampoc ho preveu el protocol, perquè ells van directament a la taula presidencial d'aquesta sala del Saló Sant Jordi. Carme Forcadell i Jordi Baiget també s'asseuen aquí. Després ja tindran ocasió, suposem, de conversar quan acabi aquest acte i es traslladin al pati dels Tarongers per conversar amb les autoritats i els convidats. Començarà, doncs, en qüestió d'instants aquest acte de possessió de Carles Puigdemont, aquest acte solemne, que ha de començar amb unes paraules del president Mas. El primer a parlar, però, és Jordi Baiget. President del Parlament, autoritats nacionals, autoritats estatals, autoritats locals, senyores, senyors, que ens acompanyeu, molt bon vespre a tothom. Donem inici a l'acte de presa de possessió del 130è president de la Generalitat de Catalunya. En primer lloc, ens dirigirà la paraula el molt honorable senyor Artur Mas i Gavarró, president de la Generalitat de Catalunya. President Puigdemont, presidenta Forcadell, autoritats que ens acompanyeu, moltes gràcies per la vostra companyia en aquest acte solemne. Senyores i senyors, benvingudes i benvinguts a aquesta casa, que és casa vostra, al Palau de la Generalitat. Demano disculpes per les incomoditats que pugueu estar patint com a conseqüència d'aquesta molt massiva presència avui en aquest acte de presa de possessió. Veieu aquest Saló Sant Jordi ple a vessar, ple de gom a gom, però hi ha altres sales, bastantes altres sales d'aquest mateix Palau de la Generalitat que també estan plenes de persones que ens han volgut acompanyar. Per tant, a totes elles, a les que esteu aquí i a les que ens envolten i poden seguir aquest acte a través de les pantalles, moltíssimes gràcies per la vostra presència. Permeteu-me que us adreci unes paraules que necessàriament han de ser molt breus, però al mateix temps molt sentides.
per dir-vos que a totes les persones, i m'adreço especialment als membres del govern, a totes les persones que hi han col·laborat, però també a totes les autoritats locals de Catalunya, a tot el món associatiu, a la ciutadania, a totes les persones que en aquests darrers 5 anys m'heu fet confiança, m'heu ajudat a dirigir aquesta institució, m'heu ajudat a dirigir el país en uns moments especialment delicats, especialment decisius, però també especialment apassionants. A tots vosaltres us ho agraeixo molt, de tot cor. Sé que algunes vegades aquest tipus de feina, en els moments que hem viscut, no és del tot agraïda, però servir un país sempre ho és d'agraït, i servir un país com Catalunya per nosaltres és doblement agraït. Jo sí que us agraeixo els serveis prestats. A tothom. Absolutament a tothom. Una referència indirecta, podríem dir, al govern espanyol i al fet que en el decret firmat pel rei Felip VI no s'agraïssin els serveis prestats a Artur Mas, com sí que s'havia fet en altres decrets similars. Mirin la cara, s'ho pren amb més bon humor, sembla, el ministre Jorge Fernández Díaz, més seriosa Llanos de Luna, i aquest aplaudiment, lògicament, que no comparteixen ni Carlos Carrizosa, ni Miquel Iceta, ni Enric Millo, per suposat. Lluís Rabell sí que ha aplaudit una mica al principi. S'aixeca la sala, tot el Saló Sant Jordi dempeus, el mateix president Puigdemont, la presidenta Forcadell, el secretari Jordi Baixet, agraint la feina feta a Artur Mas per aquests anys al capdavant de la presidència de la Generalitat. És una manera de reconèixer la feina feta per Artur Mas amb aquesta llarga ovació. És el mateix president Mas qui demana al president electe, Carles Puigdemont, que s'assegui. Els que penseu com nosaltres i els que no, els que heu estat defensant les nostres posicions i els que les heu combatudes democràticament, pacíficament, amb les lleialtats que correspon a cadascú, d'acord amb les seves idees, d'acord amb els seus programes, d'acord amb els seus ideals, d'acord amb els seus anhels, d'acord amb els seus objectius. Sabeu que, parlo, permeteu-me encara que siguin uns darrers segons, a nivell personal, sabeu que quan s'arriba amb una posició com l'és de la presidir un govern i un país, hi ha sentiments segurament molt contradictoris en l'exercici d'una funció com aquesta, però jo puc dir que deixo la presidència de Catalunya amb una gran tranquil·litat d'esperit, amb una enorme tranquil·litat d'esperit. Vaig arribar aquí ara fa 5 anys, creuant la plaça Sant Jaume, en el sentit contrari que la creuaré ara, quan marxi, i vaig arribar amb vocació honesta i sincera de servei a Catalunya. I deixo la presidència amb aquest mateix sentiment i amb aquesta mateixa convicció, amb l'esperit i amb la convicció d'haver servit tant com he sabut i tant com he pogut aquest país que és el nostre, que abans que jo, i parlo des de la presidència de la Generalitat, l'havien servida altres 128 presidents de Catalunya, en els quals la representació actual els dono la més calorosa benvinguda en aquest acte de presa de possessió. No seria jo si no acabés les meves paraules amb una referència marinera. I ja sé que m'he fet pesat al llarg d'aquests anys, us demano disculpes, però cadascú és com és i cadascú té les seves vivències i té les seves aficions i té els seus lligams que moltes vegades venen des de la més tendra infància. I per tant, deixeu-me acabar simplement fent referència a un fet, si voleu, anecdòtic, però per mi no ho és tant. Fa 5 anys enrere, quan vaig arribar en aquesta casa, un fotògraf va voler fotografiar, va voler reproduir quan jo, en el despatx de president de la Generalitat, hi penjava i col·locava una roda de timó, i avui aquest mateix fotògraf m'ha demanat fer la mateixa fotografia, però en lloc de penjar la roda de timó, doncs l'he hagut de despenjar.
més o menys és el mateix, però no exactament el mateix. Doncs bé, en aquesta roda de timó hi havia un lema que algunes vegades he repetit i que ara vull reproduir, perquè cada vegada que tenia moments difícils, i n'he tingut uns quants, us ho ben asseguro, cada vegada mirava aquella roda de timó amb una inscripció que un mestre tardà d'aquest país hi va inscriure fa uns anys enrere, que deia el següent. Deia: cap fred, cor calent, puny ferm i peus a terra. Enmig de les dificultats, però també dels grans reptes, jo he aplicat aquesta manera d'actuar. Evidentment no la recomano als altres perquè cadascú hi ha de posar el seu estil, la seva manera de fer, el seu lideratge, ha de conduir les institucions de la manera que creu més oportuna i d'acord amb les seves pròpies conviccions. Però el que sí que crec que puc dir és en el nou govern que es constituirà en les properes hores i especialment en el seu president, en el president Puigdemont. President, gràcies per haver acceptat el repte de ser el 130 president de la Generalitat de Catalunya en aquests moments apassionants i decisius i transcendents que viu el nostre país. Bona singladura, molt bona singladura, i amb el desig de compartir amb tots vosaltres i amb tot el poble de Catalunya que entre tots plegats arribem lluny, al millor port possible, a bon port. Moltes gràcies i fins sempre. L'abraçada entre Carles Puigdemont i Artur Mas, després d'aquestes paraules del president amb què ha començat aquest acte de presa de possessió, acte solemne de presa de possessió del 130è president de la Generalitat. Les dues esposes, Helena Rakòsnik i Marcela Topor, també aplaudint Artur Mas. A partir d'ara, ja sí, el protagonisme serà tot per Carles Puigdemont, Raül Romeva i també Oriol Junqueras, Jordi Turull, els líders de Junts pel Sí, que també aplaudeixen el mateix Carles Puigdemont, que és el primer a aplaudir amb força, també Carme Forcadell, veuen el líder de Catalunya Sí que es pot, Lluís Rabell, també aplaudint, i a partir d'ara sí que ja intervindrà la presidenta Carme Forcadell. La molt honorable senyora Carme Forcadell i Lluís, presidenta del Parlament de Catalunya, farà lectura del decret de nomenament i de la fórmula de promesa del càrrec del president de la Generalitat de Catalunya. Reial Decret 13/2016 de l'11 de gener, pel qual es nomena el senyor Carles Puigdemont i Casamajó, president de la Generalitat de Catalunya. De conformitat amb el que disposen l'article 152.1 de la Constitució i l'article 67 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Nomeno president de la Generalitat de Catalunya al senyor Carles Puigdemont i Casamajó, elegit pel Parlament de Catalunya en la sessió tinguda el dia 10 de gener de 2016. Madrid, 11 de gener de 2016. Signat pel rei Felip VI i refrendat pel president del govern, Mariano Rajoy Briey. Prometeu complir lleialment les obligacions del càrrec de president de la Generalitat amb fidelitat a la voluntat del poble de Catalunya representat pel Parlament? Sí, prometo. Doncs aquesta ha estat la fórmula de prometença escollida. Carles Puigdemont acaba de prometre ja el càrrec com a 130è president de la Generalitat de Catalunya. Rep l'ovació unànime del Saló Sant Jordi, la seva esposa Marcela Topor, Helena Rakòsnik, esposa d'Artur Mas. Més seriosos, ja ho veuen, el ministre Fernández Díaz, la delegada del govern Llanos de Luna, i ara és el president de la Generalitat sortint qui imposa la medalla de president de la Generalitat de Catalunya, el nou president Carles Puigdemont. Ovació d'un Saló Sant Jordi ple de gom a gom. La següent a felicitar-lo és Carme Forcadell,
Artur Mas, que li dona la mà d'aquesta manera característica. S'agafen la mà els dos presidents, Artur Mas i Carles Puigdemont. Se saluda també amb el secretari de Govern, Jordi Baiget, i ara serà el moment de les primeres paraules ja de Carles Puigdemont com a president de la Generalitat. Se'l veu somrient i ara sí que pronunciarà el seu discurs un cop ja nomenat president. Presidenta Forcadell, autoritats, senyores i senyors, moltíssimes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies als qui omplen aquesta sala, als qui omplen la resta de sales d'aquest palau, als qui ho estan seguint a través dels mitjans de comunicació, la gent que és a fora a la plaça, moltíssimes, moltíssimes gràcies. Acabo de prometre el càrrec de 130è president de la Generalitat de Catalunya, explicitant aquesta lleialtat al Parlament i al poble de Catalunya. És a dir, entenent que el Parlament escull el president i que el poble escull el Parlament en un cercle virtuós de legitimitat democràtica indiscutible. Assumeixo el càrrec sentint una gran responsabilitat i un gran honor, alhora sentint-me també molt d'autor de la dignitat que rebo de tots els qui m'han precedit i en especial del president Mas. Venim de lluny, venim d'un viatge molt llarg a través de la història en el qual ens han passat moltes coses, però no estem cansats. I avui, amb tota la serenor d'aquest moment, del marc, del càrrec, també estem esperançats, avui més que mai. El president ho ha dit ell i avui hi ha tornat. Ens ha regalat moltes metàfores marineres al llarg del seu mandat. Ha casat la literatura amb la política a través d'un conjunt de metàfores que ens han permès entendre millor la política. Jo no en soc de mariner i potser de metàfores en faig poques, però sí que he volgut trobar el punt i final de la política de metàfores marineres, perquè jo no em puc proporcionar amb la qualitat del president Mas i amb el coneixement d'ell, amb el tros d'un poema deliciós, d'un poema d'amor, d'un gran poeta turc, Nazim Hikmet, molt breu i deliciós, un passatge del qual diu el següent: el més bonic del mar és allò que no hem navegat. I te la dedico a tu perquè és exactament aquesta tendresa del que és de fet una poesia d'amor el que representa el viatge que emprenem a partir d'ara. A partir d'ara posarem les institucions a treballar en aquesta direcció. I per atendre fonamentalment, i que ningú no ho posi en dubte, i que els que hagin de governar no ho perdin mai de vista, les esperances de la gent. I les esperances de la gent són millors condicions de vida i treball, els drets bàsics garantits, la qualitat dels seus serveis públics, educació, salut, serveis socials, la qualitat del seu medi ambient, el seu compromís amb la solidaritat internacional. Tot això, que estic convençut que tots vostès hi estan d'acord, tot això no serà possible si no tenim les eines que ens ho permetin fer. Hem de ser honestos i hem de reconèixer que amb les eines de què disposem, això no ho podem garantir mirant als ulls a la gent, què és el que espera en aquest moment, i un govern en qui pugui confiar, que li pugui satisfer les esperances que té dipositades, no li podem dir mirant als ulls a la gent que li garantim tot això si no canviem les eines de què disposem. Perquè amb el que ens han deixat no ho podem fer. Estem ofegats i humiliats financerament. Estem desatesos per les inversions de l'Estat. Estem menys tinguts en la nostra identitat i les nostres llengües. Per tant, ens cal l'eina que permeti al govern garantir tot això. Tanmateix, com a president de la Generalitat, és cert que això no ho podem fer de qualsevol manera. És més, jo no ho faré de qualsevol manera. És més, jo no permetré que es faci de qualsevol manera. Ho farem molt bé. Presideixo una institució que ha rebut un encàrrec parlamentari el passat diumenge 10 de gener.
I per tant em comprometo a treballar per explicar i implicar, per preparar i garantir, per estabilitzar i asserenar. Explicar i implicar. Ens hem d'explicar més, ens hem d'explicar millor i ens hem d'explicar a més gent. Cert. Ens hem d'implicar més, ens hem d'implicar millor i hem d'implicar més gent. També. Alhora, preparar i garantir. Hem de completar tots els treballs per desplegar el pla de govern en tots els seus aspectes que vaig anunciar en el meu discurs d'investidura. I alhora hem de garantir la solvència jurídica de totes i cadascuna de les decisions que prendrem. I finalment estabilitzar i asserenar. Què vol dir? Consolidar les majories fonamentals que ho facin possible i que garanteixin l'estabilitat al govern perquè les pugui desenvolupar. I contribuir, i jo m'hi comprometo personalment, que el debat es desplegui amb el màxim respecte i la màxima serenor. Em disposo des d'ara a servir aquests grans propòsits. I ho faré amb treball i amb diàleg, perquè no hi ha res que em motivi tant com poder respondre a les expectatives de la gent. Hi ha un líder polític proper, no ideològicament, però sí territorialment, que té una frase de capçalera, una idea que comparteixo. Imposible es solo una opinión. La retindrem. Però alhora, jo també me n'estimo una altra per fer tot això, que és una que defineix Gaziel. L'admirat, recomanable Gaziel deia, i m'ho aplico, soc fal·lible, però insubornable. Moltíssimes gràcies, assumeixo l'encàrrec del Parlament de Catalunya amb un gran honor. Visca Catalunya! Doncs fins aquí aquest discurs força breu de Carles Puigdemont com a centre-entè president de la Generalitat. No s'aixecaven inicialment el ministre Jorge Fernández Díaz ni Llanos de Luna, la delegada del govern espanyol a Catalunya, però finalment el ministre s'ha acabat aixecant veient que tothom ho feia i Llanos de Luna també, però les seves cares ho diuen tot, sobretot comparades amb les cares del voltant, que majoritàriament són d'alegria. Veuen els expresidents Pasqual Maragall, José Montilla al darrere, els expresidents del Parlament, Joan Rigol, també Núria de Gispert, el govern sortint amb aquesta ovació també que tributa al nou president de la Generalitat, tot el Saló Sant Jordi aplaudint després d'aquesta fórmula de presa de possessió, aquesta fórmula de prometença del càrrec que en contra del que deia el ministre català no ha fet cap referència ni a la Constitució ni al rei. Ara tot seguit, un cop ja Senyores i senyors, a continuació la Societat Coral Joventut Tianenca, serà el moment d'interpretar l'himne nacional de Catalunya, els segadors, una interpretació que es farà a càrrec, com bé han dit, de la Societat Coral Joventut Tianenca. Es disposen ja els presidents. Dèiem aquesta referència, aquesta fórmula de prometença que normalment varia d'un president a l'altre, la que ha utilitzat Carles Puigdemont, doncs més o menys venia a dir que prometo complir lleialment les obligacions del càrrec amb fidelitat a la voluntat del poble de Catalunya, i després en l'inici del seu discurs ha vingut a explicar-la dient que ell deu lleialtat al Parlament i al poble de Catalunya, però com dèiem cap referència directa ni a la Constitució ni al rei Felip VI, tot i que aquest matí el ministre Rafael Català, insistim, feia unes declaracions en què deia, el ministre de Justícia en funcions, que el jurament de Puigdemont havia de respectar la Constitució. Se situen ja els presidents a primera fila i tot seguit serà el moment de la interpretació de l'himne nacional de Catalunya, els segadors, a càrrec, com dèiem, de la Societat Coral Joventut Tianenca. Bon cop de
Aplaudiments a l'interior del Palau de la Generalitat i crits d'independència a la plaça Sant Jaume, on també s'han entonat els segadors. En aquests moments, mentre el president sortint, Artur Mas, i el nou president de la Generalitat, Carles Puigdemont, es dirigeixen al pati dels Tarongers i saluden els convidats, a fora, a la plaça Sant Jaume, se celebra amb intensitat la culminació d'aquesta cerimònia. Una cerimònia que ja té un titular, ja tenim la notícia, i és que el nou president de la Generalitat ha promès el càrrec sense fer cap referència ni al rei ni a la Constitució. Ha dit que seria fidel a la voluntat del poble de Catalunya a través del mandat del Parlament de Catalunya. De fet, fins i tot després ha explicat el sentit d'aquesta prometença, d'aquest prometatge, aquesta és la paraula que s'utilitza, el fet de prometre el càrrec. El sentit que ha explicat és, sobretot, que volia fer que aquest cercle virtuós entre la voluntat del poble i el Parlament doni sentit a aquesta legislatura. En aquest moment, molt interessant veure Artur Mas com saluda el representant de l'Exèrcit de Catalunya, i hem vist amb cara de pomes agres, ho podem dir així, Llanos de Luna i el ministre Jorge Fernández Díaz durant la cerimònia, i ara mentre eren saludats per Puigdemont, aquí ho veiem, el nou president, saluda a tots dos, i després amb més efusivitat, podem dir, amb més tranquil·litat, a l'alcaldessa Ada Colau. També aquí amb el representant de l'Exèrcit. Artur Mas s'acomiada del seu govern. Aquí alguns dels consellers que no repetiran, Felip Puig, Andreu Mas Colell, els veiem, Neus Munté, ella sí es mantindrà a l'executiu, com també Meritxell Borràs. Artur Mas ha estat molt discret pel que fa al protagonisme que ha tingut en aquesta cerimònia, ja que el seu discurs ha durat escassament uns minuts. Això sí, ha rebut l'ovació més important de la cerimònia, amb pràcticament tota la sala dempeus, només amb l'excepció de Llanos de Luna i Jorge Fernández Díaz, quan ha dit que ell sí que donava les gràcies, ell sí que agraeix els serveis prestats, ha dit, a tota la gent que l'ha ajudat en aquests anys com a president. Una referència claríssima al fet que en la nota oficial de la Zarzuela, del govern espanyol, no s'hagi fet aquesta frase que s'acostuma a fer sempre a tots els càrrecs que cessen, d'agrair els serveis prestats. Aquest ha estat segurament el moment més emotiu. Un de motiu més privat és aquest que veiem. Carles Puigdemont saluda els seus pares, els ha fet petons i els ha abraçat al costat de la seva esposa. També altres convidats, vinguts de Girona, germans, família i coneguts, que tots li desitgen el millor per aquesta nova tasca. Aquí veiem els seus familiars com s'hi dirigeix el nou president, minuts abans que hi hagi una copa de cava, una celebració també formal al pati dels Tarongers, en què ja hi haurà una part més privada, diguem-ne, i en la que no hi tindrem accés als mitjans de comunicació. Aquí veiem per això diferents moments encara de les salutacions. Fins ara els dos presidents estaven al despatx abans de la cerimònia, i és ara, com veiem, per exemple, Artur Mas, que s'acomiada com a president. Tornem a veure'l aquí al costat del representant de l'Exèrcit, però hem vist com parlava, per exemple, amb Àngel Ros, l'alcalde de Lleida. Molt interessant el discurs, en el sentit, el discurs de Carles Puigdemont per la contundència i a la vegada també per la brevetat. Jordi Pons, tu tens experiència en retransmissió d'altres investidures de presidents, d'altres preses de possessió. Què en destacaries? Bé, primer això, que ha estat un discurs més aviat breu. El president Puigdemont l'haurem d'anar coneixent mica en mica. El dia del discurs d'investidura ja ens va sorprendre, sobretot en les rèpliques, i avui també ens ha sorprès, doncs esperàvem potser un discurs més llarg. Ha estat un discurs més breu, però on ja ha llançat unes quantes idees. Una de fonamental, cal explicar-se més i millor, i cal implicar més gent i implicar-la millor. I una referència clara als representants del govern espanyol que tenia al davant amb una cara realment un posat seriós, amb una certa malestar, no es notava pel discurs que hi havia hagut, per les paraules del president Mas, i el president Puigdemont ha dit: és cert que no podem fer aquest procés que portem endavant de qualsevol manera, que ell no permetrà que es faci de qualsevol manera, sinó que vol fer-ho molt bé, que es farà i es farà molt bé. Ha dit, però, que són moments en què Catalunya està ofegada, humiliada, desatesa i que no pot seguir d'aquesta manera. En aquest moment veiem com els dos presidents ja surten del Saló Sant Jordi i veurem segurament aquest brindis que serà la manera de celebrar
doncs, aquest traspàs, aquest relleu entre el president Mas i el president Puigdemont. Seguim ara doncs, amb les imatges simbòliques i les imatges protocolàries, l'entrada al pati dels Tarongers, aplaudiments de diferents assistents, també de personal de la Generalitat. Veiem com en aquests moments el protagonisme l'acapara necessàriament el president sortint, que és el seu moment de comiat. Passem doncs la connexió a Òscar Armengol, ets dins el Palau de la Generalitat. Veiem aquestes imatges, el que veiem, com dèiem, és un moment no tan solemne com sobretot emotiu, oi? No, se'ls veu més distesos ara mateix, després de la tensió d'aquests moments, lògicament, tot i que de bon principi se'ls ha vist més relaxats que diumenge al Parlament, i ara és aquest moment, el moment simbòlic d'aquest brindis amb cava, aixequen les copes, l'expresident de la Generalitat, Artur Mas, el flamant 130è president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont, han fet aquest brindis i continuen amb les salutacions. No s'han permès, ara sí, el president Mas, i ara ho farà el president Puigdemont, deia que no s'han permès gairebé ni veure un glob de cava, però el president Mas ja s'ha tret la copa de seguida del damunt, el seu cap de protocol, Carles Febró, l'agafada, i sí que el president Puigdemont continua amb la copa a les mans. Desatesa i què més? Per rebre... Ofegada, humiliada i desatesa. De les encaixades. Al Saló Sant Jordi, com dèiem, s'han hagut d'habilitar un parell de sales més, la sala Torres Garcia, l'auditori d'aquí del Palau de la Generalitat, per poder donar cabuda a totes aquestes persones, i ara mateix és la primera oportunitat que tenen de veure presencialment, de poder saludar el president Carles Puigdemont, flamant president de la Generalitat, mentre mica en mica van sortint del Saló Sant Jordi els nombrosos convidats i autoritats que l'omplien i es dirigeixen al pati dels Tarongers per poder saludar els presidents. Veiem que continuen parlant, ja ho han fet abans d'aquest acte de presa de possessió, amistosament, el ministre Jorge Fernández Díaz amb Oriol Junqueras. El veiem somrient quan, en canvi, durant l'acte de presa de possessió de Carles Puigdemont ha estat molt i molt seriós. També Llanos de Luna al seu costat, cara, com bé deia el Jordi Pons, de pomes agres de tots dos, i sobretot aquest gest significatiu que en algun moment que hi havia aplaudiments els hi ha costat aixecar-se per poder aplaudir, tot i que és veritat que finalment ho ha fet. Ara mateix és Carme Forcadell, la presidenta del Parlament, qui saluda també el ministre Jorge Fernández Díaz i Llanos de Luna, i parlen també, tot i que no podem veure la cara de Llanos de Luna, però el ministre somriu en aquesta conversa entre Carme Forcadell i el ministre i Llanos de Luna. Veurem si ara tindran ocasió de parlar, encara que sigui una estona, amb els presidents, si es dirigeixen aquí al pati dels Tarongers o opten directament per marxar del Palau de la Generalitat. No ho sabem, en qualsevol cas sí que la majoria de convidats es dirigeixen ja cap al pati dels Tarongers. Ara és Lluís Coromines, membre també de la mesa i diputat de Junts pel Sí, qui parla amb Llanos de Luna. Veiem, en canvi, com alguns convidats, és el cas de Miquel Iceta, no es passen pel pati dels Tarongers. El president del grup parlamentari del PSC abandona ja, serà dels primers a abandonar aquest Palau de la Generalitat per la porta principal, per la plaça de Sant Jaume. Igualment veiem allà el representant, en aquest cas, de l'Exèrcit, que també es disposa a abandonar el Palau de la Generalitat després d'aquest acte de presa de possessió. Carlos Carrizosa, el representant de Ciutadans. Era Ricardo Álvarez Espejo, l'inspector general de l'Exèrcit, el que també abandona dels primers al Palau de la Generalitat. Ara ho veuen. És Miquel Iceta qui surt enmig de la reacció de la plaça de Sant Jaume. Estem sentint, Òscar, des de la plaça Sant Jaume, a uns crits a la sortida de Miquel Iceta. Bé, i la consigna és que balli. És, per tant, diguem-ne, una consigna de protesta, però amb bon humor, almenys. Ara sortirà el representant de Ciutadans i també hi ha els representants de l'Exèrcit, la màxima autoritat de l'Exèrcit a Catalunya. És l'inspector general de l'Exèrcit, que l'hem vist en diferents imatges, el tinent general Ricardo Álvarez Espejo. Són crits d'independència, és el comiat que la gent que s'ha congregat a la plaça Sant Jaume
que ha aguantat durant aquesta cerimònia, que ha estat curta, però s'ha de dir que freda i amb vent a fora de la plaça Sant Jaume, com cap dia d'aquest hivern, s'ha de dir. Estem veient, doncs, quines són les autoritats i els representants polítics que han sortit primer. I en aquests moments en què veiem com encara hi ha gent congregada esperant, imaginem la sortida del nou president, Carles Puigdemont, i també del president Mas, mentre alguns altres representants veiem representants de diferents partits que surten. Seria el moment, jo crec, de recuperar el que és el missatge principal del discurs del president entrant, de Carles Puigdemont. És molt important que destaquem, sobretot, la fórmula que ha utilitzat per aquest prometatge, perquè la fórmula, malgrat que no és l'habitual, no és il·legal. No, fons dels serveis del Parlament de Catalunya ens feien evident que aquesta fórmula no hi ha cap normativa, cap llei que reguli la fórmula que ha de ser la promesa d'un càrrec. Per tant, que no hi ha una normativa que ho fixi. Hem de dir que la polèmica arrenca d'aquest matí, precisament, quan el ministre de Justícia, Rafael Català, ministre en funcions, ha fet un advertiment molt directe en aquest aspecte i ha demanat que es complís la Constitució, que segons el seu parer hi havia jurisprudència de la Junta Electoral i d'altres organismes que han anat creant jurisprudència sobre aquest tema de la fórmula que es pot fer servir. Realment és un tema polèmic també en les promeses de càrrec als regidors en els ajuntaments, però fons del Parlament, perquè qui realment ha fet la fórmula del prometatge ha estat la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, ha fet aquesta fórmula apel·lant a la voluntat del poble, que podem sentir. Podem escoltar-la. Prometeu complir lleialment les obligacions del càrrec de president de la Generalitat amb fidelitat a la voluntat del poble de Catalunya representat pel Parlament? Sí, prometo. Una fórmula que ha rebut l'aplaudiment de tota la sala, menys una altra vegada dels dos representants de l'Estat i del representant de l'Exèrcit, tant de Llanos de Luna com també del ministre Jorge Fernández Díaz. Segurament aquest és el titular de la nit perquè és la fórmula en què s'ha decidit que el nou president prometi el càrrec, però també hi ha hagut el seu missatge de fons d'aquest discurs, que com dèiem ha estat curt però contundent, perquè hi havia un doble missatge, no? Per una banda, de cara a la gent que segueix el procés des de dintre, cal eixamplar, cal explicar-se millor, però després també el missatge cap a l'Estat, és a dir, que aquest és un procés que vol seguir endavant i que, per tant, la seva prometença és només amb el poble de Catalunya, i ha explicat aquesta teoria del cercle virtuós entre la representació del Parlament de la voluntat popular i, per tant, la votació del Parlament per l'elecció del president de la Generalitat, de la qual el resultat n'ha estat ell. Un moment també significatiu per les imatges, el que estem veient, la sortida del Palau de la Generalitat d'Ada Colau, l'alcaldessa de Barcelona, amb el seu tinent d'alcalde, i també el ministre de l'Interior. Avui l'hem vist, Jorge Fernández Díaz, parlant amb molts dirigents polítics que estan als antípodes ideològics de les seves declaracions i del seu partit. Estem a punt de veure ja no només com baixa les escales, sinó també com travessarà necessàriament una plaça Sant Jaume que avui ja podem avançar que li és hostil. Sí, un ministre que està en funcions. Precisament aquesta situació en funcions del govern espanyol va provocar ahir ja unes primeres declaracions de Carles Puigdemont que van aixecar un cert enrenou quan responia a les paraules del president del govern espanyol i deia que ell no li preocupaven unes declaracions d'un president que està en funcions, que a ell li preocupa del que hagi de venir per endavant. És cert que el ministre Jorge Fernández Díaz és el ministre de l'Interior que ha vingut aquí a representar el govern espanyol en un moment dels més delicats de la història de les relacions entre Catalunya i Espanya. En les preses de possessió hi ha hagut alguns precedents. L'any 84, quan Jordi Pujol va prendre possessió del càrrec, hi havia el cas Banca Catalana en ple apogeu i també llavors el representant del govern espanyol va ser molt xiulat. En aquest moment sentim els xiulets. Hi ha Ada Colau que està travessant la plaça Sant Jaume, malgrat que les imatges estem veient el ministre Jorge Fernández Díaz a punt de sortir. En aquesta ocasió sembla que ho farà al costat de Llanos de Luna. Recordem, tots dos han estat
els més escridassats quan han entrat abans de la cerimònia. Encara no surten, però ja hem sentit també com s'han intensificat els crits d'independència quan ha passat Ada Colau, que s'ha dirigit a l'edifici just al davant de la plaça Sant Jaume, a casa seva, podem dir, a l'Ajuntament. I ara sí, Jorge Fernández Díaz surt a la plaça i al costat de Llanos de Luna senten els crits d'independència. I xiulets, també. Per força gairebé es fa difícil fins i tot parlar ara sentint aquests crits que els tenim just aquí al darrere, d'on hi ha el set de TV3 al davant del Palau de la Generalitat. Les imatges mostren que tampoc és una quantitat de gent molt nombrosa, són uns centenars de persones, a diferència d'algunes altres preses de possessió. Hi ha hagut algunes especialment amb la plaça plena l'any 2003, quan hi va haver el primer govern que va passar de Jordi Pujol a Pasqual Maragall. Aquesta plaça es va omplir de gom a gom. L'any 2010, quan Convergència i Unió va recuperar també el govern de la Generalitat, va ser un altre moment en què fins i tot hi va haver una sortida al balcó del Palau de la Generalitat, com hi havia hagut també en altres moments. Aquesta vegada és una presa de possessió que mediàticament porta molts dies acaparant l'interès, també l'interès ciutadà, la transcendència política del moment, però hem de reconèixer que potser per l'hora, potser pel fred o potser perquè la gent ho està seguint des de casa, no ha acabat d'omplir-se ni molt menys. Sí, l'última vegada que hi va haver una plaça plena de gom a gom aquí a la plaça Sant Jaume va ser en un canvi també molt significatiu fa uns mesos, i va ser quan va canviar l'inquilí de l'altra casa de la plaça Sant Jaume. Estava plena a vessar la plaça Sant Jaume el dia que Ada Colau es convertia en alcaldessa de Barcelona. Avui, ara estem veient les imatges, aquí just al costat d'on estem nosaltres, hi ha la gent esperant la sortida ara mateix del ministre de l'Interior i de Llanos de Luna, la delegada del govern, que agafaven els cotxes oficials i sortien. És moment, mentre sentim encara els crits d'independència, però a l'espera que efectivament acabin sortint els convidats i acabin sortint els dos presidents, de, jo penso, recuperar el missatge del president entrant, de Carles Puigdemont. Com dèiem, un doble missatge a nivell intern i a nivell extern. La prometença és el missatge clar a nivell de l'Estat, però també per la gent que està treballant pel procés, per la gent que pensa com el president i que li han donat els vots perquè sigui president, Carles Puigdemont, ha dit que és el moment d'eixamplar la base de l'independentisme. Veiem ara les imatges de Xavier Trias, l'exalcalde de Barcelona i un dels dirigents històrics de Convergència, quan surt. I, com deia, recuperem, si us sembla, el moment en què Carles Puigdemont feia aquest discurs. Tim, tot això si no canviem les eines de què disposem. Perquè amb el que ens han deixat no ho podem fer. Estem ofegats i humiliats financerament. Estem desatesos per les inversions de l'Estat. Estem menys tinguts en la nostra identitat i les nostres llengües. Per tant, ens cal l'eina que permeti al govern garantir tot això. Tanmateix, com a president de la Generalitat, és cert que això no ho podem fer de qualsevol manera. Sentim encara a la plaça Sant Jaume crits d'independència, com dèiem, per una banda el discurs específic de Carles Puigdemont, però després el missatge que llença amb la prometença, una prometença que hem dit que podria portar cua, Jordi. Sí, el govern espanyol ja tenia molt clar que a partir del minut zero d'aquest nou govern que comença a caminar des d'avui mateix, qualsevol gest, qualsevol mínim acte jurídic que es formuli serà analitzat amb lupa. I la fórmula de prometença del càrrec, ja el ministre de Justícia avui feia aquest advertiment, però des del Palau del Parlament, des de la presidència del Parlament i des de la presidència de la Generalitat s'ha optat per fer un canvi. S'argumenta que jurídicament no hi ha cap normativa que ho fixi i que, a més, Carles Puigdemont, com tota la resta de diputats, quan accedeixen al seu càrrec, prometen per escrit el respecte a la Constitució i, per tant, no hi ha cap desacatament a la Constitució espanyola. En aquests moments estem veient a José Montilla, expresident de la Generalitat, que travessa la plaça Sant Jaume. Hi ha hagut de sentir també alguns crits d'independència i algunes xiulades. Van sortint pràcticament en comptagotes els convidats, imagino que dins, a la part privada,
és on deuen estar la majoria dels convidats personals, polítics, més propers al nou president de la Generalitat. Veiem ara aquí ja com queda buida el Saló Sant Jordi, amb alguna presència encara significativa, algun periodista convidat, però també el que serà vicepresident i conseller d'Economia, Oriol Junqueras, amb representants de Convergència i també per exemple, el candidat número 1, el número 1 a la llista de Junts pel Sí, Raül Romeva. I Jordi Baiget, que serà també a la dreta de les imatges, el fins ara secretari del govern, i que en aquest govern també prendrà responsabilitats com a nou conseller d'Empresa i Coneixement. L'àmbit que fins ara dirigia Felip Puig passarà a mans d'aquest lleial, pròxim i molt fidel col·laborador d'Artur Mas, que ha volgut que continuï en aquest govern. Ell és una de les persones que aquests dies, pel que sabem, ha estat molt en el cercle més pròxim a Artur Mas, també a l'hora d'aconsellar-lo o acompanyar-lo en la presa de les decisions, i ara, en aquest cercle, veiem com... Parla amb el seu nou cap, de fet, perquè el vicepresident i conseller d'Economia dirigirà tota l'àrea econòmica i serà Oriol Junqueras, si no hi ha canvis d'aquí a dijous, que serà el dia dels nomenaments, i per tant, Baiget estarà, diguem-ho entre cometes, a les ordres d'Oriol Junqueras. Passa d'estar a les ordres més directes d'Artur Mas a pujar en rang, a convertir-se en conseller i a canviar de cap. Precisament d'Artur Mas és l'altre protagonista d'aquest vespre, segurament en el sentit també més emotiu. Hi ha hagut un moment, Artur Mas no està gens acostumat a expressar en públic els seus sentiments, hi ha hagut un moment que ha donat la sensació, quan ha vist que la sala s'aixecava de forma pràcticament unànime, només amb 3 excepcions, ho hem dit abans, amb el representant de l'Exèrcit, la delegada del govern espanyol i el ministre de l'Interior, tots s'han aixecat i han aplaudit en el moment en què ell ha volgut donar les gràcies als serveis prestats a tota la gent que ha col·laborat amb ell durant aquests anys de govern. Podem sentir-ho ara mateix. Ha estat el moment segurament més emotiu pel president Mas. Especialment decisius, però també especialment apassionants. A tots vosaltres us ho agraeixo molt, de tot cor. Sé que algunes vegades aquest tipus de feina, en els moments que hem viscut, no és del tot agraïda, però servir un país sempre ho és d'agraït, i servir un país com Catalunya per nosaltres és doblement agraït. Jo sí que us agraeixo els serveis prestats. A tothom. Absolutament a tothom. dels diputats de la CUP, els representants de la CUP, que s'han afegit ells també als crits d'independència, aixecant el puny en l'aire. Exactament. Aquí veiem unes imatges solemnes de la presidenta del Parlament passant revista davant dels Mossos d'Esquadra, i ara surt al carrer. Carme Forcadell és rebuda amb aplaudiments i, com ja ha fet a l'entrada, s'acosta a aquestes tanques de seguretat i saluda els assistents. Molts han vingut amb estelades, ho veiem, aquestes estelades que es veuen en les imatges. Gent que també ho veuen en les imatges, ha passat fred aquest vespre aquí. A diferència dels últims dies, a Barcelona han baixat les temperatures, hi ha vent, es veu també com el vent ha estat present aquí a la plaça Sant Jaume. Aquests són moments necessàriament emotius també per la presidenta del Parlament. Ha tingut ella avui un protagonisme relatiu, malgrat que ha dit la frase, ha estat la persona que s'ha encarregat de fer la fórmula de prometatge, però en realitat avui no és ella la protagonista, sinó els dos presidents. Anem arran de terra aquí a la plaça Sant Jaume per veure com estan vivint aquesta gent que des de fora i sense ni una pantalla, diguem, hem anat seguint la retransmissió que hi havia en directe del prometatge del nou president de la Generalitat. Anna, com ho han estat vivint? Doncs en aquests moments esteu veient, acabem de veure com Carme Forcadell ha tornat a trencar el protocol, ho ha fet tant quan ha arribat com ara en aquesta sortida, i està abraçant a tothom, donant les gràcies a les persones que són aquí passant aquest fred.
El que hem sentit durant tota l'estona són crits d'independència, especialment quan han sortit, per exemple, tant l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, com acompanyada dels seus membres del seu equip de govern a l'Ajuntament de Barcelona, com també quan ha sortit l'expresident José Montilla, i crits especials i xiulets quan han sortit els representants que eren aquí del govern espanyol, el ministre Jorge Fernández Díaz i la delegada del govern, María de los Llanos de Luna. També crits quan han sortit els representants del PSC, Miquel Iceta i Eva Granados, i els representants de Ciutadans, amb Carlos Carrizosa. El que estan cantant són tota l'estona independència, també han canviat el nom del president, ara diuen Puigdemont, president Catalunya Independent, i també anaven cantant l'hora dels adeus, dirigint-se cap a Espanya, dient un adeu a Espanya. Venen aquí, com heu vist, amb aquestes pancartes que posa Amer, terra de presidents. Amer, recordem, és el lloc, el poble de Carles Puigdemont, on la seva família hi té una pastisseria, i Amer, d'on han sortit també 3 altres presidents de la Generalitat. En aquests moments, aplaudiments aquí a la plaça, van aplaudint o van xiulant en funció de qui surt. En aquests moments veiem Pilar Rahola, aplaudida. I hem vist també com aquí fora les persones que passen fred ho van seguint a través de la ràdio, a través també dels monitors de TV3 que són aquí en aquesta plaça, i van aplaudint, han aplaudit especialment quan Artur Mas ha acabat el seu discurs, quan Artur Mas ha fet el traspàs del medalló cap a Carles Puigdemont, i finalment han aplaudit molt quan Carles Puigdemont ha acabat el seu discurs. Moltes gràcies, Anna. Estem veient com van sortint del Palau de la Generalitat. Com dèiem, amb comptagotes, no hi ha una sortida clara. Han sortit representants de l'Estat, han sortit representants polítics, però estan fent també algunes cares conegudes. Hem vist ara Pilar Rahola, Vicenç Villatoro, Pepe Antic... Tenim un president periodista, això també, jo crec que en algunes coses s'acabarà notant. En algunes coses, potser amb això té a veure la brevetat i la força directa amb la que han tomat de moment els seus discursos, tant en la presa de possessió avui com també en el seu discurs d'investidura. En qualsevol cas, per què estan sortint a poc la gent de dins del Palau de la Generalitat? Això que ens ho pot explicar és qui és a dins, Òscar Armengol. Per què? Doncs perquè senzillament no els deixen sortir, perquè el pati dels Tarongers és ple a vessar ara mateix de tots els convidats, autoritats, però també amics, familiars de Carles Puigdemont, també d'Artur Mas, que volen, evidentment, parlar i fer-se fotos. Els mòbils van amunt i avall tota l'estona perquè tothom vol saludar, vol felicitar Carles Puigdemont, fer-se fotos amb ells, però també el protagonisme hi és pel president sortint, Artur Mas, i molts també volen saludar-lo. Per tant, el pati dels Tarongers ara mateix ple a vessar. Veiem aquella imatge al principi del brindis entre tots dos, però els brindis són ara amb molts dels convidats que volen compartir aquests moments d'alegria, de joia amb Carles Puigdemont, i encara hi ha la coral, Societat Coral Joventut Tianenca, que és el fons del pati dels Tarongers i que ha interpretat també alguna cançó en honor del nou president de la Generalitat. Per tant, senzillament per això ens deien persones de protocol i també de premsa de presidència de la Generalitat que la intenció és que fos més àgil tot plegat i que els presidents sortissin aviat, però s'està allargant amb motiu d'això, perquè hi ha molta gent que vol felicitar Carles Puigdemont i també agrair la tasca feta a Artur Mas durant aquests 5 anys que ha estat president de la Generalitat, i continuen, per tant, al pati dels Tarongers els dos presidents parlant amb la multitud de convidats, aquests 400 convidats que dèiem, alguns dels quals ja han vist, han sortit ràpidament del Palau, entre els quals el ministre Jorge Fernández Díaz, però altres, la majoria, estan encara aquí al pati dels Tarongers saludant els dos presidents mica en mica, però també hi ha alguns diputats que comencen a desfilar, però la major part dels convidats continuen aquí en aquest pati dels Tarongers saludant els dos presidents de la Generalitat, al sortint i a l'entrant. Òscar, aquesta és de moment l'última connexió que fem ja des de dintre del Palau de la Generalitat. En aquests moments, un cert punt d'intimitat de la gent que s'ha congregat dins perquè estaven convidats pel president sortint o pel nou president de la Generalitat en una copa de cava que té lloc en aquests moments dins del Palau de la Generalitat.